Detalls d'estil modernista com aquests, el balneari Broquetes de Caldes de Montbui, poden ser una bona opció pel primer concurs Instagram d'Òmnium al Vallès Oriental. Fins al 23 de juny, tots els usuaris d'aquesta aplicació poden fotografiar alguns dels exemples modernistes que hi ha a la comarca. Hi ha diverses categories que podran guanyar una càmera Polaroid. Una seria la foto que tingui més participació, per tant, més likes o més participació, més engagement, que es diu, no? L'altra seria la foto més original, és a dir, potser no és una gran fotografia, però és una persona doncs, que ha sabut agafar un detall o un enfoc diferent o una perspectiva diferent i l'altre concurs seria per la qualitat de la fotografia, doncs perquè la casa que realment es fotografia o el detall que es fotografia realment és molt bonic. El concurs s'ha fet coincidir amb una efemèride. Aquest any en fa 150 del naixement de Josep Puig i Cadafalch, un dels referents més clars del moviment modernista. Per participar només s'ha de pujar el número de fotografies que es vulguin, fetes amb un dispositiu mòbil i amb aquesta etiqueta. La fotografia també s'ha de geolocalitzar, un pas que servirà per crear un mapa del pes del modernisme al Vallès Oriental. Les fotos que ens envien les tenen que estar geolocalitzades, de forma que després muntarem un mapa de la comarca on podrem localitzar totes les fotos que s'hagin penjat a Instagram. Els premis s'entregaran en una festa amb dia i lloc encara per determinar.